Una qüestió és salvar fàbriques, fer-ne museus, i l'altra qüestió és si tenim arxius d'indústria. Clar, quan arriba el segle XIX es produeix un canvi molt important, és a dir, que és l'aparició de màquines, apareixeran pobles al costat de les fàbriques. I les dones venien aquí a la fàbrica a treballar. Mira, jo vaig començar a treballar aquí a Viladomiu al 71. Conservar l'arxiu, en part, és conservar la història del poble. És una font d'informació que no ens l'acabarem mai. És bàsic la consulta de l'arxiu, és bàsica la documentació que allà s'hi custodia. Posar a disposició un bon conjunt de patrimoni documental. Disposar del nostre arxiu és disposar d'un fil d'història absolutament extraordinari. La història sempre ajuda al present si sabem llegir-la.